I la meva va acabar fent el Farem dos torns de treball, primer torn en Joan, la Sol i en Teddy, i el segon torn en Guillem, en Carlos i jo. Us donarem, Sol, tu baixes amb la manguera d'aigua, connectes la manguera d'aigua i quan doneu la senyal ens posem a treballar. Lliure! Vale, Rutner!